qué distinguida cuna perdura como salvaje melodía. Aquí el lucero y la luna dispersan en el paisaje su poesía. Polvo de viejo camino, la memoria del poeta purifica. Es eterno su destino. La poesía pren protagonisme a Viladecans. El segon certamen poètic Constancio Zamora Moreno, organitzat per la Fundació Espejo, va entregar aquest divendres els seus premis. En aquesta edició hi havia dues categories, una centrada en el poeta clàssic espanyol Jorge Manrique i una altra de tema lliure. Manuel Terrín, amb el poema Memoria èpica i sentimental de Jorge Manrique, i David Coll, amb Más allá de la muerte, han estat els dos poetes galardonats. La primera parte del poema es muy desesperante y la segunda parte del poema da una esperanza absoluta de, bueno, la creencia en una trascendencia tras la muerte. Entonces es un poco la descripción del paraíso o de un paraíso, de un lugar de belleza, de paz, de alegría, que es un poco, bueno, la creencia que yo tengo. La intenció dels organitzadors d'aquest certamen poètic és editar un llibre amb les obres galardonades un cop s'hagin celebrat 5 edicions dels premis.